Avui farem un taller de cuina d'aprofitament i conserves. Aquest taller és una de les activitats que organitza l'Ajuntament de Barcelona en el marc de la Setmana Europea de Prevenció de Residus. Farem tres receptes. Una que seria musclos en escabeig, una altra que seria unes croquetes de xocolata i galetes i una altra que seria una amanida de fruites, però que li donarem un gir. Si no, no val res, d'acord? És petites quantitats.